El lladre bo. Els claus, a dalt la creu, són un dolor insuportable. El pes del cos mesquins el cos, com un parrac xop de vinagre. Ara els vull mal, però sobretot vull morir prest. I a aquest que en parla, un boig que frega els vidres dels cotxes que s'aturen davant un semàfor en vermell més val dir-li que sí. Creu que li parla el pare i el pobre desvarieja. Però allò que m'acompanya és que em recorda, enmig de tant dolor, el meu. I com m'acomboiava entre els seus braços i com el feia riure amb els meus jocs i com de nit tossia a la màrfaga del terra. I sé que ell em perdona i que comprèn la meva ira per no voler morir i desitjar la mort abans que la tortura. No tornaré a trencar res més. Perdona'm, pare. Allunya'm d'aquest pobre rei i el seu seguici i torna'm a carregar a coll, mig adormit, fins a la màrfaga apedassada de la nostra casa molt humil.